fem al terra, la fem d'aquesta manera. Fareu un pas dret, pas esquerre, baixarem el guant en aquesta alçada, ensenyant sempre la cara al guant a la pilota. I aquesta mà, per agafar-la i assegurar-la. L'agafarem, la guardarem, fem pas dret, pas esquerre, serà així. Cada quien tiene su estilo y esto no se puede parar.